Bona nit a tothom, aquí estem a les càpsules de la Casa de la Música, al backstage del concert de Blaumut a la sala Factoria d'Arts i estem aquí amb el Vasil Lambrinov i amb el Xavi de la Iglesia de Blaumut. Benvinguts aquí a Terrassa, a la sala Factoria d'Arts i bueno, acabeu de fer la prova de so, com us heu sentit, què tal us sentiu aquí a la sala Factoria, que em sembla que és la primera vegada que toqueu aquí perquè heu estat dues vegades a la Nova Escava, una vegada a Festa Major, no? Què us sembla aquesta Sempre fa sala? il·lusió estrenar un espai on no has estat mai i bueno, té un aspecte així, típic de sala del qual no estem potser tan habituats. Hem fet alguns concerts de sala, Rasmatàs, al Club de Mataró, etc. I no és on habitualment actuem, però sempre és un repte aquest tipus de sales també, omplir-lo de música i de l'energia de Blaumut, com li dius tu. Blaumut. Hi ha discrepància, Blaumut o Blaumut? Què Com són, Xavi? com us agrada a vosaltres? Blaumut? Tu què hi dius? Jo dic Blaumut, jo també. Blaumut. Però hi ha alguna persona okay. que no, és Blaumut. Però, bueno, per nosaltres és Blaumut, però tu digues-ho com t'agradi més. Jo com vosaltres digueu, perquè vosaltres maneu... Deixem un Blaumut, doncs. Blaumut, molt bé. Doncs expliqueu-me, presenteu-me més aviat aquest disc, Equilibri, que veniu a presentar. Què és el que ens podeu explicar d'aquest Equilibri? Doncs mira, és un disc amb unes quantes cançons que venen d'haver begut de dos discos anteriors, de totes les experiències que portem arrossegant, de tots els concerts que portem arrossegant, i és un disc força enèrgic, que és un disc que podríem dir que és una barreja entre el primer i el segon. Té l'energia del directe que vam aprendre que ens calia potser en el primer, però alhora també té un punt així més melòdic, més sentimental, no? que potser també tenia el primer disc. I això és el que intentarem reproduir avui aquí. És un disc que té molts ingredients perquè té un punt èpic, té un punt molt rocker també, hi ha cançons molt rock, no? Potser no tan folk. Bueno, és un disc molt variat, heu buscat aquesta diversitat, aquesta varietat per trobar millor aquest equilibri, no? del títol. Bueno, una mica ha sigut el procés natural, el que deia el Xavi, de fer 3 discos. No volíem fer sempre el mateix tipus de música i realment dins del grup hi ha molts gustos, som 5 músics amb gustos molt variats i en aquests moments les cançons van agafar aquest caire també, sobretot amb col·laboració del Marc Parrot amb tot el tema de la producció. Ell va també donar-nos una mica d'ales per experimentar coses que potser fins ara no havíem fet i bueno, hi ha cançons també com per exemple Encara, que és algo totalment acústic, i cançons com Atlàntida o Equilibri o Houston, que com dius tu són molt més dures segurament de sonoritat, i ens agrada realment aquesta varietat al grup, o sigui que és algo buscat però d'una manera natural. I després a nivell de lletres i de la cadència de la veu i tot això, trobo que és un disc també una mica melancòlic, potser? Bueno, com sempre diu en Vasil, que sempre té una definició, que és que la música Blaumut és melancòlicament positiva. I jo crec que és bastant encertat, això. Sí que tenen unes melodies que porten cap a aquests sentiments, no? Potser, però alhora jo crec que tenen certa part de bon rotllo, no? I al final així és com on vivim, on ens quedem i on estem instal·lats de moment musicalment. I és un disc d'estiu? Perquè és un disc que té platja, que té molt exterior una miqueta o no tant? Jo diria que és un disc una mica temporal. Atemporal. Sí. I tant... Qualsevol època de l'any pot servir realment com la cançó a peu, sí que dona potser 21 botons, pot tenir un caire una mica més d'estiu entre cometes, però el que diu el Xavi, jo crec que les cançons es poden escoltar a qualsevol època i et pots veure representat i et pot abocar imatges de qualsevol època de l'any. Molt bé. Una de les característiques que a mi, en els concerts que us he vist més em crida l'atenció és aquesta barreja de públic que teniu, no? Que tant podeu tenir nens com famílies senceres. Quin penseu que és el vostre secret, no? Per arribar a un públic tan ampli, d'edats tan variades i amb cançons que jo crec que són adultes, no? Però també atreuen, no? A nens més petits o a nois i noies, un públic molt ampli, no? El que teniu.
Doncs la veritat, potser t'ho haurien de respondre ells perquè venen als concerts, no? Perquè nosaltres, de fet, som els primers sorpresos que hi hagi gent de totes les edats en el públic. Al final és algo involuntari completament i passa la fórmula en què no sabem quina és ben bé, però bueno, molt feliços de que sigui així. Felicitats, perquè no Gràcies. tots els grups ho aconsegueixen, no? Ara comenceu, feu aquest concert aquí a Terrassa, quin estiu us espera, quin periple de presentació? Tenim una mica l'estiu ara concerts alguns com ara per exemple el Falset, que és un teatre, però després ja la majoria són concerts d'aire lliure, actuarem al Festival Cruïlla de Barcelona, actuarem sota una alzina, que vam actuar fa uns anys en un espai molt peculiar, una alzina gegant, doncs, sota tot el públic i tot espais així peculiars, i bueno, tenim ara l'agenda ara de memòria, no recordo totes les dates, però una mica tenim aquest estiu ja per encarar el que és la tardor, que és segurament on farem el final d'aquesta gira, o sigui que és com una pujada per ja encarar una mica un resum del que han sigut aquests anys cap a la tardor. I aquest directe de sala que presenteu aquí a Terrassa s'assemblarà als directes que presentareu a l'aire lliure, diguéssim? Repetireu molt les cançons antigues? Sí, sempre intentem trobar un equilibri de les cançons, de l'energia que transmetem. No és el mateix el que dius tu, fer un concert, entre cometes, a vegades de festa major, un concert a un teatre o un auditori, o un concert a una sala. O sigui, evidentment que l'esquelet pot ser similar, però després triem a vegades temes que segurament funcionen millor en aquests espais, o adaptem cançons de manera que puguin sonar millor en l'espai en el que estem. O sigui que, i evidentment són cançons dels 3 discos. I és un directe que està en procés, diguéssim? Heu trobat una mica el punt de traslladar el so d'aquest disc al directe, o penseu que encara us queda una mica de feina de... Si no té fi, això. Sí, això al final t'hi poses i no pares. Sí que de moment estem còmodes on estem, però evidentment sempre provem coses, som bastant intrèpids, podríem dir, i anem, més que intrèpids, curiosos, no? I anem provant coses sempre i sempre van sortint coses noves, sempre estem allà treballant-hi, amb la qual no descartem que d'aquí 3 mesos això pugui sonar molt diferent. Igual hi ha un parell de cançons noves, que encara no podem explicar gaire, que igual incloem en la gira, que ja se'n sabrà, esperem, d'elles. Perquè sou un grup molt prolífic, que us agrada anar composant mentre esteu treballant, o... Sí, al final composar és una necessitat, més que una obligació, no? Al final no és allò que ens plantem al final de gira i pensem, hòstia, ara hem de fer un disc, no. El disc es va fent, el disc següent normalment es va fent durant la gira del disc anterior. Amb la qual cosa, com que és una necessitat i és un impuls a treure, suposo, a la creativitat d'alguna manera, doncs això es va fent durant la marxa. I vosaltres, escolteu l'escena, la resta de l'escena, els vostres companys de viatge en aquesta escena musical catalana, què escolteu, què és el que us agrada, què ens recomanaríeu, no? Ara mateix jo crec que és un moment daurat de la música a Catalunya, en català i en anglès, com altres també artistes que canten en anglès com d'aquí. És un moment realment molt bo, perquè hi ha molts grups, molts artistes que fan música realment molt bona, per tots els gustos, tant pot ser una cosa de festa major, com una cosa més minimalista, com una cosa... I realment, no sé, el Xavi fa poc em va estar explicant l'últim disc del Petit de Calaril, que li havia agradat molt, i realment un tipus de música molt interessant i no molt habitual, segurament, en aquest àmbit. I no sé què més podem recomanar. Ara fa poc hem estat escoltant alguna cançó de les noves cançons del Ramon Miravet, també gran artista amb grans temes, però aquí la llista seria realment molt llarga. Una època daurada de la que vosaltres formeu part, no? Esperem, no? Nosaltres fem lo nostre i el temps dirà on estem, on no estem, i nosaltres fem música, cançons, concerts i
i esperem que la gent hi connectin. Suposo que com cada artista, al final és més segurament són els periodistes o la crítica o la gent les que fan una mica, bueno, això és una època ara, o hi ha aquests estils o hi ha aquests gustos, que nosaltres quan comencem a fer música i un grup mai pensem ara hem de marcar un abans i un... No, nosaltres fem el que ens agrada i si això connecta amb la gent, doncs benvingut. Doncs moltes gràcies a Blaumut i endavant amb la vostra carrera, que és per felicitar-vos. Moltes gràcies i endavant a la Casa de la Música i amb tots els projectes que feu, que gràcies a vosaltres nosaltres també podem existir, no? Al final és... Moltes gràcies i que repetiu amb nosaltres. D'acord, moltes gràcies.